Barcelona és una ciutat oberta i emprenedora. La innovació, la cooperació i el treball en equip són pilars fonamentals del seu caràcter i també són imprescindibles per trobar solucions a l'escassetat d'habitatge assequible a la ciutat. Arran de la crisi financera, es va fer evident la necessitat de concebre l'habitatge com quelcom més que un bé mercantil. L'habitatge, una llar, és un espai per créixer, viure, sentir-se segurs, estimar i ser estimats i on envellir de forma digna. A Barcelona, l'habitatge és clau per definir quina ciutat som i quina ciutat volem ser. I és un repte que cal afrontar plegats per transformar la realitat i aconseguir un nou marc on un habitatge digne estigui a l'abast de tothom. Per fer-ho, des de l'Ajuntament de Barcelona s'aposta per treballar de forma holística per trobar solucions. S'han posat en marxa diverses vies d'actuació, entre les quals, i molt especialment, l'ampliació del parc públic. Per fer realitat aquesta transformació, el treball en equip és vital. El que fa l'Ajuntament és posar a disposició d'aquesta generació de parc públic un pressupost inèdit per fer més lloguer que mai a la ciutat, però a més per ampliar aquest parc públic no només podem comptar amb l'esforç municipal per fer-lo créixer, sinó que el que hem après és que calen diverses eines i treballar amb diversos actors. Per tant, estem comprant habitatge del mercat privat per incorporar-lo al parc de lloguer assequible, estem treballant amb elements en el que l'Ajuntament és intermediari a partir d'una borsa de lloguer municipal, però a més el que estem fent és treballar amb actors diversos, amb promotors d'habitatge social, amb cooperatives en cessió d'ús, per tal de que siguin aquests actors, aquestes cooperatives, les que també puguin generar i gestionar aquest parc de lloguer o en cessió d'ús assequible a la ciutat. Aquest objectiu d'arribar a aquests percentatges importants de lloguer a la ciutat no el pot aconseguir únicament l'administració, sinó que calen aquestes aliances per fer-lo possible. El model d'habitatge cooperatiu per nosaltres el que suposa és deixar enrere un model d'accés a l'habitatge basat en l'especulació i en l'endeutament massiu de la població per tal d'anar cap a models que el que busquen és garantir un dret bàsic, garantir l'estabilitat, però no pas a través de la generació d'una propietat individual, sinó de la garantia d'un dret d'ús. I per això, des de l'Ajuntament el que fem és cedir aquests sols municipals a les cooperatives, cedir en dret a superfície, això és important. Per tant, el model d'habitatge cooperatiu permet que el sòl continuï sent públic i sigui la cooperativa, les persones que aniran a viure en aquell solar, les que aixequin l'edifici i després hi visquin. El cohabitatge és un model de tinença que podríem definir que és intermig entre la propietat i el lloguer. La característica principal és que les persones no paguen un lloguer ni són propietàries d'una part de l'edifici, sinó que tot l'edifici és propietat de la pròpia cooperativa, que cedeix l'ús d'aquests habitatges als cooperativistes. Aquest model, des de l'Ajuntament el trobem molt interessant perquè és un model que és no especulatiu, que permet donar un habitatge digne a les persones, que a més sigui estable en el temps i que la propietat del sòl sempre sigui de l'Ajuntament. I aquest és un tema que per nosaltres era molt important, no perdre la propietat del sòl, però en canvi donar alternatives perquè hi hagi solucions habitacionals que estiguin gestionades per les pròpies persones que viuran en el pis. Aquest és un tema també molt important per nosaltres i la gent se sent implicada. Nosaltres venim d'un model en el qual els nostres usuaris o compraven pisos que fèiem nosaltres o els lloguen, i en canvi aquí el que els fem és implicar en la gestió, en la construcció dels seus propis habitatges, i ens sembla també molt important. Per tal de promoure el cohabitatge, des de l'any 2015 l'Ajuntament de Barcelona ha impulsat diverses mesures. El 2015 es van signar els 2 primers convenis com a prova pilot, Princesa 49 i La Borda. A dia d'avui, les 2 cooperatives estan en funcionament amb 33 habitatges. L'any 2016 es va realitzar un primer concurs en el qual es van adjudicar 4 promocions que estan a punt de finalitzar les obres: la Xarxaire, la Xalmeta,
Cirerers i la Balma. I l'any 2019 es va dur a terme un segon concurs, en el qual es van licitar 3 nous solars que sumaran 107 habitatges. En total, s'han posat en marxa 224 habitatges sobre solars municipals, en els quals hi viuran més de 500 persones. A més, des de l'Ajuntament s'ha impulsat la Taula d'Habitatge Cooperatiu, un grup de treball que plega cooperatives d'habitatge, entitats de finançament ètic i l'administració pública. El seu objectiu és la cocreació del model d'habitatge cooperatiu a Barcelona i la promoció de nous règims de tinença. Nosaltres volem que això continuï creixent. Hem decidit juntament amb la taula que hi havia un marge de millora important. Hem decidit de moment deixar de fer licitacions públiques i el que hem fet és signar un conveni amb el sector, i aquest és un tema molt rellevant perquè ens permet que la cocreació continuï d'una manera que no estigui tan basada en el concurs públic, sinó en la confiança de l'Ajuntament amb el sector. El que estem fent és ara posar els solars nous que vagin arribant en mans del sector, la xarxa d'Economia Solidària i la Fundació de Cooperatives de Catalunya, i són elles les que ens donen la proposta de nous adjudicataris d'aquests sols. I el desenvolupament d'aquest model d'habitatge cooperatiu, evidentment, està passant perquè hi ha una voluntat política, diguem, des de les administracions al darrere, però sobretot molt important perquè hi ha tot un teixit social, veïnal, comunitari, que està molt vinculat a l'economia cooperativa, a l'economia social, que està, diguem, impulsant i demanant aquests projectes, i que això fa que els projectes d'habitatge cooperatiu al seu voltant generen noves maneres de pensar l'economia, el finançament d'aquests projectes està relacionat amb la banca ètica, condicions laborals de les persones que treballen en aquests projectes d'habitatge cooperatiu també no són les tradicionals subjectes a les regles del mercat. Els elements constructius, per exemple, tenen en compte molt factors de sostenibilitat ambiental que en la construcció tradicional també desapareixen del mapa. El model de l'habitatge cooperatiu no és només una cosa aïllada de la resta de l'economia social, sinó que està creuada per aquests eixos que el fan també més atractiu. Són projectes que tenen molta voluntat d'obrir-se al barri, d'estar vinculats a l'entorn. A l'entorn parlo des dels comerciants, a les escoles, a qualsevol activitat que hi hagi al barri, amb molta voluntat de generar xarxa i d'integrar la cooperativa, que no sigui un bolet aïllat del que passa al seu voltant, sinó que integrar-lo en el territori en el que estigui. Des de la Xarxaire hem donat molta importància a l'autogestió i, de fet, el projecte l'hem encarat al col·lectiu que ens vam agrupar per tirar endavant, el col·lectiu que érem les sòcies, som les que, mica en mica, cada una, a base del seu bagatge i de la seva formació, ha pogut aportar en el col·lectiu. La qual cosa ha portat també un cert empoderament de les persones. La nostra cooperativa és molt petita, llavors les persones que estem en ella hi hem arribat per vies diferents. Hi ha gent que potser el que buscava era la seguretat de tenir un habitatge per sempre i no estar sotmès als lloguers i a les bombolles de lloguers, perquè si en un principi el lloguer semblava com quelcom segur, va començar a aparèixer el tema de la bombolla del lloguer. Hi ha altra gent que potser sí que ho tenia resolt això, però potser vivien en habitatges que no els donava les garanties que necessitaven, que es feien grans i potser estaven en habitatges sense ascensors. Per tant, s'ha anat aplegant gent amb necessitats diverses. Les cooperatives d'habitatge en cessió d'ús aporten a les persones usuàries que hi viuen diversos avantatges. D'una banda, estabilitat en el temps, en comparació amb el lloguer, per exemple, que té una temporalitat fixa, i de l'altra banda, un aspecte més comunitari, perquè no s'hi viu d'una forma tan individualitzada, sinó que comparteixes més espais i més vida amb els teus veïns i veïnes. Per nosaltres, jo crec que aquest model de cohabitatge, sobretot el que suposa, és una manera diferent i alternativa de poder conviure i viure i tenir també una seguretat de que viuràs i que tot al llarg de la teva vida
tens un acompanyament amb altres persones amb les que estàs fent una comunitat que és com més plena. La convivència, a més, doncs cada una de les persones pot tenir unes necessitats que comunitàriament ens podem ajudar a resoldre-les i no te trobaràs sol. Tindràs la teva intimitat, la teva independència, però al viure en comunitat, amb tota una sèrie de coses, decisions col·lectives i sobretot acompanyament, doncs aleshores el que tindràs és que te sents més part d'una societat i d'una comunitat. Aquí a la Borda, en comparació amb habitatges més convencionals, tenim espais comunitaris com la cuina-menjador, la sala polivalent, l'habitació de convidats, les rentadores. També tenim mecanismes i coses que fem en comunitat, des d'àpats comunitaris al fons de solidaritat que tenim, on totes les persones cada mes anem estalviant diners perquè aquelles persones que en algun moment no poguessin fer front a la quota, al lloguer, no haguessin de perdre l'habitatge, sinó que poguessin fer ús d'aquest fons de solidaritat. Aquest projecte és únic. A Espanya és l'edifici més alt de fusta. Quan acabi d'estar l'edifici no veurem tota aquesta fusta perquè estarà arrebossat i pintat. És un espai que a més té uns espais comuns. Tindrem una biblioteca comuna, un espai de reunions amb totes a la planta baixa. Després tindrem també una terrassa comunitària on tindrem o volem tenir una cuina a la 6a planta per poder fer uns menjars col·lectius. Serem 32 unitats de convivència. Volem que hi hagi un pis social per donar una altra vida a aquestes persones que també tenen dificultats. I sobretot el que volem és que sigui un espai molt viu, que puguem tenir també un espai vinculat, que ja estem en contacte amb la biblioteca d'aquí de Roquetes, per poder tenir un petit espai també de fabricació, de reciclatge. Conscients que les famílies aniran variant al llarg del temps, vam concentrar com la mobilitat, la flexibilitat en els propis habitatges, de manera que hi haguessin habitatges que poguessin passar d'una, dues o fins i tot 3 habitacions per adaptar-se als canvis de les famílies al llarg del temps. La part comunitària l'hem concentrada tota a la planta baixa i també a la planta coberta. La planta coberta seria la part més de la nostra pròpia comunitat, i la planta baixa sí que seria un espai comunitari d'obertura al barri. De no definir exactament els límits del nostre edifici que acabin en aquest solar, sinó de fer partícip al barri. La nostra planta baixa s'entén com que es forma part de l'espai públic del barri. Jo estic encantada i tinc moltíssima il·lusió. Em sembla gairebé impossible que pugui ser una realitat i a vegades te poses emoció, no? Però és que va ser únic. És únic i és un projecte encisador i totalment... És que una altra economia és possible realment i nosaltres l'estem fent. El cohabitatge és emoció, compromís, innovació, comunitat i treball en equip, però també la punta de llança d'un seguit de projectes fruit d'una ciutat inconformista. Una ciutat on ara l'habitatge és clau.